camel. Al lluna que es pon el sol i jo passejo content. El fuster passa corrent i em parla rient. Diu que jo no he canviat, que sóc com el xiquet d'abans. Aprofita i quan trepitja el comença a perseguir. Ja en tens corrent darrere seu per tocar-me i perseguint la casa xica. El paisatge no canvia, però sempre és agradable viure en ell. Passem junts per la torre d'aigua que té forma de barret fins al temple Caixacutent. Arribarem corrent. Així és un dia normal i així serà demà. Així vam atacar